Se pot, és el que dèiem abans. Al final, també jo crec que tots els que som d'aquí de les Terres de l'Ebre crec que hem de començar a reivindicar el nostre terreno, no? Com ho diem aquí, i creure-nos el que tenim que no és poc, que al final tenim una cultura, com dèiem abans, una cultura de caràcter popular, però també una cultura que està creixent emergent, que és superpotent i per tant sí, se pot. Sí. Nosaltres, tal i com diem abans, tenim el Festival Somriu i aquesta primera edició vam tenir 26 hores de programació només de cultura de les Terres de l'Ebre. Llavors això demostra... I en vam deixar molta fora. Evidentment, que en tindrem per a més edicions. Però sí. I a més, quan te poses a buscar, trobes moltíssima gent que no coneixies i dius, ostres, però tu ets artista d'aquí, no? I sí, és el que ens passa a nosaltres en el programa també, que sempre coneixem gent que no sabien que existia. Tu volies afegir alguna cosa, Maria? Jo m'alegro de saber que es pot. Jo de veritat que encara sóc una mica escèptica en aquest tema, però cada vegada penso que es pot, però crec que falten encara circuits, si m'ho permeteu que ho diga. Almenys a nivell de teatre. Crec que hi ha teatres, però tampoc n'hi ha molts. Crec que... Sí, hi ha més festivals. Però... que el teatre no està encara tan normalitzat i tan arrelat. Jo en aquest sentit penso que el fet de que hi hagi cada vegada més formacions de teatre també ajudarà que la gent menuda, no? Els menuts se projecten en la possibilitat de fer teatre i això crec que també és important. Llavors està molt bé que féssiu els tallers a minuts. Jo en el meu cas també des de fa 3 anys que vaig engegar un projecte d'activitat també de classes de teatre que m'obliga a baixar sovint al poble, si no perdo el contacte. I bé, igual que per exemple a Sénia és molt evident que la música de banda tira moltíssim, té molta tradició de música de banda i és molt forta i es fan moltes coses al voltant de la música de banda. Penso que en el teatre o en altres activitats pues, també s'ha de fer esta faena, no? D'educació sobretot i de sensibilització. Crec que falta sensibilització artística en els circuits d'educació formal, per exemple, que poden ajudar a que això cada vegada sigui més real.